Mentre Aerocars, des del principi, ha estat dotada d'una plantilla de suposats tècnics que n'està cobrant més de 300.000 euros a l'any, es veu que no estan suficientment capacitats a pesar del seu salari i s'ha hagut d'acudir sempre a consultores externes que, com hem vist, han fet treballs d'assessorament tècnic i legal que de ben poc han servit, ja que la tramitació de l'aeroport està plegada d'errors gravíssims que han suposat un sobrecost constant i reiterades paralitzacions. En 14 contractes externs s'ha pagat més de 7 milions d'euros per una feina que hi havia gent en plantilla cobrant per a fer-la. I a sobre, aixòs informes és endut al desastre en la gestió, i ara el Consell no vol deixar-nos ni vore i sorgir informes.